Hola, molt bona vesprada. De nou el saludem en el test de magazine a Telesafor per a parlar-los de qüestions interessants, eh, curiositats i, i agenda per al pròxim cap de setmana. Així tenim ja el primer convidat d'avui, Joan Grimal, que estàvem esperant, d'Alma d'Acero. Què tal, Joan? Bona vesprà. Bueno, ara farem l'entrevista, però anem a avançar. Anem a parlar de la quarta matinal motera, que serà... El 8 de juliol. Vale. El 8 de juliol, matinal motera, en Alma d'Acero. Sí. Parlem d'aquest assumpte de seguida. Bueno, està veient el que és eh, l'element el de Alma d'Acero, la moto. I per tant, parlem d'aquesta qüestió en aquesta posada en escena, perquè això ho dèiem fa uns moments. Este cap de setmana, el diumenge dia 8, hi ha una, una festa solidària de la mà d'Alma d'Acero. Ens ho aquests tres amics i convidats. Eh, Joan Grimal, responsable de comunicació, que ja ha fet l'entrada triomfal en el magazín d'avui. Joan, ja ha preparat tota la festa sense donar detalls. Tot preparat, no? Tot preparat. Perfecte. Eh, també ha vingut acompanyat per Andrés Maraboto, vicepresident d'Alma de Acero. Què tal? Bones tardes. I el president de la criatura, que és Alma d'Acero, Rafa Volta. Rafa, molt bona vesprada. Sí. bones. Bueno, comentàvem, eh, el 8 de juliol arranca la festa de quarta matinal motera. És eh, benefici del centre d'acollida menors La Safor. Un pas més, no?, per a ajudar aquesta família del centre d'acollida de menors de, de La Safor. Sí, eh, així és eh, l'any passat, el, la matinal i el, i el festival, tot el que van recollir ho vam destinar, com sabeu, a, a la rehabilitació del de la sala d'usos múltiples, ha sigut un èxit total, els nanos ho han agarrat espectacularment i sí, anem a quedar-nos, anem a seguir rehabilitant-los quatre cosetes més que tenen, que tenen en no molt bon estat i anem a seguir allí, sí, conforme vam dir des d'un primer moment. Bueno, y para el, para el domingo del día 8 eh, comentemos un poco, cariremos donante el detalle, eh, la fiesta ya de todo, ¿no? pero el próximo día, día 8. Bueno, lo tenemos, lo tenemos todo preparado, pensamos que lo tenemos todo preparado, eh, lo hemos hecho con muchísima ilusión, queremos darle una vuelta a lo que es la típica matinal motera y tenemos un montón de sorpresas que sabemos que la gente que, que nos acompaña que nos sigue estamos seguros ¿vale? de, que, de que las van a apreciar y esperamos pasar un domingo en familia con todos y se trata de divertirse de traer muchas motos de que vea la gente el perfil humano que tiene la gente que monta en moto y, y de darle un sentido bueno pues a una fiesta que es de alguna manera el inicio de las fiestas del Grau, pero por otro lado es una reivindicación solidaria que almacero ha tenido siempre en la adn Eh, bueno, en ja han dit el grau, serà en el Parc de l'Oller del Grau de Gandia. Eh Rafa com a president, eh que ara diran com i quan, eh de quina manera es pot eh, comprar el tiquèt, però convidar no, a tota la gent, perquè és un dia, ja s'ha dit, en família, en molt temperatura, ambient immillorable, en el grau de Gandia, és a dir, que estan totes les condicions per a passar una, una jornada més que agradable. Bueno, sí, esperamos que venga, pues el año pasado fue un éxito, bastante, vino bastante gente y esperemos que este año se vuelva a repetir igual, que, que venga la gente, porque el sitio es el Parque de l'Oyer, que es espectacular, eh, hace, bueno, habrá calor, Pero nosotros ya estaremos aquí con las cervecitas, con las sandías y, y con todo para que la gente esté a gusto y que, y que estén bien. ¿no? Bueno, ara direm el que, el que hi ha, l'oferta que hi per a ese dia, però la gent que vulgui anar es plantar-se allí o abaste que comprar algun tique prèviament, el mateix dia? Comenta'ns. A partir de les 9 del, del matí, tot aquell que vulgui vindre es presenta allí eh i allí bueno, allí nosotros, eh, hi ha molta gent de de que poden indicar-li, però bueno, allí es presenta, compra el seu tiquèt, en el tiquèt, eh entre l'esmorzar, entre la samarreta commemorativa, dos consumicions, la consumició de la volta verítima i sobretot el el número del sorteo de cada u, de tot el, el repertori de regals que tenim en en el sorteo final que, que sempre és un èxit. Entonces, tot aquells que vulguin vindre, tot això en 10 euros està incluït, més el xupito de benvinguda i el trosset de pernil del nostre amic el jamotero, que, que, bueno, que és, un, és un clàssic ja en les nostres matinats, clar. jamotero, has dit? Jamotero, el nostre amic jamotero, sí. Bueno, I també, eh, no sé si jo no l'he bé a, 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 Joan, eh, a dir ruta barítima, no en M, sinó en B de bar. Correcto. Eh, la ruta marítima, bueno, la ruta marítima es un clásico en, en las matinales de las motos. Eh, todos los motoristas están esperando... y digo motoristas, no moteros, todos los motoristas están esperando eh, la hora de la salida, la hora de dar una vuelta. Afortunadamente tenemos una primera línea de la playa que no es comparable con nada que haya en el Mediterráneo. Y bueno, vendremos hasta aquí, hasta aquí el ladito, hasta aquí el ladito y, y en el barco Yote. Y aquí pues haremos una parada, tomaremos una cervecita. Las chicas del barco barcoyote. Sorpresa, sorpresa. Su sorpresa, sorpresa que está sorpresa. preparada. Es que no, no me dejan, no me dejan no, contar. No, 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 sorpresa no, agradable. No me, sí, me claro. dejan contar, pero la sorpresa es agradable. No esto, y luego al cabo de un rato, pues bueno, pues volveremos otra vez al circuito de la matinal. Y, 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 y siempre con precaución, pero bueno, pues seguiremos bebiendo. Sí, eso voy a decir, eh, porque claro, se habla de, de chupitos, eh, de la ruta marítima, eh, conducción. Mm, lo tenéis claro, ¿no? Sobre todo, sobre todo, o sea, el que, como decía Andrés, el que es motorista, esto lo sabe. Lo sabe que, que a los mandos de la moto, una persona con, con cuatro copas no ni disfruta. Y aparte, que todo, como todos sabemos, es un peligro para los demás. Todo el mundo que, que lleva moto es consciente de ello. Y nunca hemos tenido ningún problema. Y así, se, y así seguirá. Y así será. Claro que sí. Eh, estáis hablando motorista que no motero. A ver, ¿quién me explica? Es que para mí, para mí y es una opinión personal. Y como bien dice mi presidente, un motero es el que pone motes. O sea, nosotros montamos en moto y somos motoristas. O sea, yo lo de motero no lo acabo de. Decir. Yo soy motorista y bueno. Habrá quien diga, bueno, pues soy motero, no quiero ofender a nadie, sí, pero motero, sí, sí. yo me siento motorista. El, el presidente está confirmando. Sí, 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 es que es una cosa que. Es que eso es que soy el motero, Dios, es que sí, es que nosotros ponemos motes a todo el mundo. <laughs> Igual que no nos los ponen a nosotros, pero somos motoristas. ¿no? Entonces, rebobinamos, tenemos que empezar de cero, porque yo he empezado el programa diciendo matinal motera, motera como que hemos empezado con marpiel. Bien, está bien, está pero sería matinal. Está bien, está bien, es lo que pero tiene, más correcto. Es una cosa nuestra, es una cosa nuestra. Es una, nuestra, es una, es una nuestra. interna nuestra. Bueno, Interno. No tiene Estem parlant de la de la de la quarta edició, estem parlant sí. ja de la matinal Motera de Alma de Acero matinal Motera i Solidària, la, la quarta edició. Eh, la trajectòria cada vegada han participat més gent, eh, veieu que això n'hi hauran més anys fins que el cos aguante. Eh, mira, Alma de Acero tenim la gran sort, la gran fortuna de que cada vegada que alzem la mà, la chemo respon. I ai i, i el naixement del Magacero va ser aixina, va ser una bola que va començar a fer-se gran i al igual com s'ha passat en les matinals, que a poc a poc, a poc a poc, han hagut venint i responent moltíssima gent. Quan el Magacero ha alçat dit, tot el món els arropa, tot el món mos, mos, mos respon i esperem este any moltíssima gent. Mm -hmm. Espero no, no equivocar-me, per, per fortuna per a tots, però, però damunt fa bon temps, és estiu, la gent té ganes de disfrutar i tot el món s'ho passa bé en, la, en les matinals del Magacero en tot el que fem. Entonces, jo crec que la resposta serà, serà massiva. Sí. Eh, Solu fer la cita sol ser anual, cada any la feu sempre per les mateixes dates, per la mateixa temporada, la, la matinal? Efectivamente, Alma Acero, bueno, Alma Acero hace muchos eventos eh, solidarios, muchos de ellos coordinados con el ayuntamiento pues cuando hay necesidades especiales... como puede ser una ala de frío, como puede ser una recogida de comida en un momento puntual porque sea porque sea necesario, pero digamos los dos eventos grandes de Alma Acero son uno a la matinal y el otro el festival. La matinal la solemos hacer siempre por estas fechas porque además eh, Alma Acero, la inmensa mayoría de las personas de Almacero salimos del grado de Gandía, eh, la vinculación con el grado es muy fuerte. Con esto, cuando decíamos lo del éxito de la matinal, esperamos muchísimas motos, pero es que tenemos la seguridad de que todo el grado va a estar ahí media gandía. O sea, esto no es una matinal para motos, esto es una fiesta para toda la familia. O sea, el ambiente, y esto está demostrado en todos los eventos que hacemos: cualquier padre que pueda venir con sus hijos a divertirse, a almorzar, a ver las motos, a participar en algún juego que pueda haber para los críos. Esto es para, para todo el mundo, para cualquier persona, que es lo bonito que hace, quizá, o yo pienso, lo que son las matinales nuestras y, sobre todo, eh, lo que es la integración en la ciudad donde vivimos, ¿no? que es de lo que se trata de cuidar a los desfavorecidos donde vivimos. No, también es el, es el inicio de, de las fiestas de grado. Nosotros da, damos el, el paso al inicio de las, de las fiestas de grado Ah, son esteloneros de, de las fiestas del grado. Sí, más bien, porque la semana siguiente ya empiezan las fiestas de grado y, y, y la. ¿Cómo es la.? La reina, ¿no? ¿Cómo se dice? Sí, la madrina. La madrina, la, madrina, la, madrina de la reina. Sí, sí, la reina de las fiestas. La sí, de las fiestas, pues eh, vendrá a la vuelta, sube con la moto con nosotros y ya es como si el abrir de las, las fiestas del Grau. Sí, y además además tengo que decir que este año, y le mando un beso muy fuerte, es la novia de un, de un miembro de Almada Cero, con lo cual, pues si sí, siempre la implicación ha sido muy grande con ellos, con la cofradía de pescadores, con, con todas las cofradías de las asociaciones que hay en el grado, bueno, pues este año, como quizás, es más significativo, ¿no? Mm -hmm. Y claro, eso es importante, lo que estamos diciendo, que no es preciso eh, formar parte de Alma de Acero porque estamos hablando de una, estén de una iniciativa solidaria, Perdón, eh, toda pedra fa pared, toda persona que participe, contribuirá a esa millora del centro de acogida de menos de, de la SAFOR en Gandía, eh, pero no se ha de ser eh, motorista, no se ha de formar parte de Alma de Acero, això es pot anar en família, encara que tingués bicicleta no tingués moto, vagis sí. en patinet, és participar de la, de la festa. Siempre, eh? mira, sempre, mira, nosaltres sempre ens pregunten, la, la pregunta eterna sempre ens diuen, per a fer tot això que feu, quants nens sou? Nosaltres som una vintena, però realment, mà de cero, som tots som tots. Qualsevol persona que es faci una cervesa és solidari. Una persona que vol... A més, que ens esperen, molta gent ens pregunta per a comprar les camisetes al llarg de tot l'any. Nosaltres hem posat en marxa, estem posant en marxa la nostra tenda online, on es pot, a través del Facebook, es pot comprar ja algun producte nostre, però també la matinal és on ho tenim tot. En la nostra estant solidari, está total todo el merchandising de Alma de Acero y colaboran cual se volca o sea, cual se vaya, pero fente un chelat allí y ya estás colaborando en Alma de Acero, porque es lo que él dice que Alma de Acero somos todos. I que quedi ben clar, anem a fer un poc el repàs de tots els ingredients. Tot això per 10 euros, este pròxim diumenge, dia 8, a partir de les 9, al Parc de l'Oller, al Grau de, de Gandia. Degustació de pernil, xupitos de benvinguda, un entrepà, eh, dos begudes, una samarreta eh, commemorativa, la ruta barítima, pels bars, sortejos, regals, tot això per 10 euros. I damunt contribuïm a una bona causa, com és la millora, eh, l'acondicionament d'aquest centre d'acollida de menors de la Safor, eh, que encara, com dèiem, ja ho hem parlat en l'anterior entrevista, es poden continuar fent moltes més coses per a aquest centre. Molt. Nosaltres eh, el tenim molt fitxat, l'hem estudiat molt bé. Saben les necessitats, estem en ple contacte amb la direcció del centre, amb els, els seus monitors, saben el que necessiten estem en contacte amb els nanos també, sabem el que volen i això és la nostra tasca, és seguir millorant. A més que no hem parlar que no vos ha comentat, tenim eh, dues actuacions molt bones en, en directe. Tenim el grup Belbel Rock, que és un grup espectacular, i tenim a, a un bon amic ja, que, que és un DJ fabulós, que és DJ Voodoo, el nostre amic René, que ells van encarregar-se d'amenitzar tota la matinal i de fet eh, anirem en una pick-up en eh, ell, ens l'emportarem darrere de la volta també perquè vaig a posar música. Uh -huh. Sí, eh. Perfecte. O sea, la música darrere? Sí, per eh? sí, sempre. <laughs> <laughs> sempre.. siempre. Eso también es un clásico Eso también es un clásico de nuestros matinales sí. <laughs> I clar, la pregunta és, fins a quan està previst aguantar la festa? Bueno, les, sempre posem un, una hora, és les dues, les tres de la vesprà, sí. és una matinal, no és, no és el festival que, que vos ocupa un cap de setmana, sinó és una matinal. Entonces, les dues, les tres de la vesprà, la gent pot estar allí disfrutant tot el matí, a més que s'ho passaran molt bé, molt bé, molt bé. Sí, tot el que hi ha que recoger, limpiar i... Y... Sí, de lluvia, sí, claro, entonces, bueno. uh, no y, uh, y principalmente porque mira si hay una cosa de la que Almazácer estamos agradecidos tanto la matinada del Grau como puedan ser los festivales que, que estamos haciendo tanto cuando los hacíamos aquí en la playa como después cuando se han hecho en, en Andías, es la colaboración absoluta con el vecindario y tenemos que entender que el domingo es el día de todos entonces eh, hasta las 3 de la tarde me parece que es una hora perfectamente razonable como para que luego cualquier vecino pueda ponerse su película, pegarse su siesta y hasta aquí has llegado, molestas lo que tienes que molestar y luego cada uno en su casa y Dios en la de todos. Veis y veines del grau, no tremolen, sobre no. todo si viven al costa del par de Loller, porque la siesta la pueden hacer tranquilamente conocen, y, si, y si no pueden hacerla, el can de ferés... Es... posar-se còmodes, baixar a part de l'oller claro. i participar de la festa, no? Per supost, clar, no, no, eh, podem eh, baixar, a més que, que allí en el parc, jo, jo sóc d'allí, visc molt proper d'allí, entonces tots els meus veïns, la majoria de veïns, baixen. Uh -huh. Va, claro, baixen allí, peguen la volteta, es fan la cervesetes, estan a gust, veuen motos, veuen cotxes clàssics, participen activament en tot el que nosaltres fem i el Madacero no té, no té absolutament res que dir al, al, al respecte en els veïns, sinó sol és gratitud, gratitud a tots ells. Perfecte, doncs pues ja per últim, eh, no sé si és tres o un de vosaltres que convida la gent que diga per què. No es, li toca al president. El president està pagant-se. No sé algú que diga per què no es pot perdre aquesta, aquesta iniciativa. Bueno, eh, bueno nosaltres, eh, com sempre, volem convidar a tots els veïns, no sols del Grau, de Gandia, sinó de tota la Safor, de totes les parts, perquè ja ens coneixen, a que vinguin aquest matí, que col·laboren amb nosaltres, que, que més que res que col·laboren, que disfruten, perquè si ells disfruten ja estan col·laborant en els nostres projectes i estan formant part d'aquesta gran família que som al Mazero. Dia 8, a partir de les 9 del matí, part de l'Oller del Grau, sou tots molt benvinguts, mm -hmm. sempre. Bueno, L'última paraula té el president. Vale, Una pregunta molt fàcil. Lloc, dia i hora. Si m'he oblidat. El, en el, el, el sitio és el Parc de l'Oller, ¿vale? el dia és el 8 de julio, Y la hora, pues es, nosotros estaremos ahí desde las 8 de la mañana, empezaremos a las 9 hasta hasta las 3. Y a partir de las 3 recogeremos, limpiaremos y nos pegaremos a la fista los Pues ahí está, la paraula del president d'Almadacero. <laughs> eh, moltes gràcies, eh, Joan, Andrés i Rafa per, per acompanyar-nos. Ja sabeu que tenim uns portes obertes del magazine Telesafor, eh, per a difondre totes les iniciatives solidàries que que feu des Almada Almadacero i en aquest cas eh, de l'òpera per benefici del continuació del projecte del centre d'acollida de menors de de la Safor. I este diumenge dia 8 a partir de les 9, ahí estaré Para replegar eh, ¿eh? toda la cantidad de, de MES que tenéis desde la Samarreta, pasar por la Entrepá, por la Beguda, por el Chupito y por la ruta marítima. Os, pues, os esperamos, os esperamos y, y, y daros las gracias que hace ya mucho tiempo, ¿vale? que nos apoyáis, que nos dais difusión y al final, bueno, tú puedes trabajar todo lo que, todo lo que puedas, pero si. si luego la gente no lo sabe o no llega a las personas, pues bueno, pues a lo mejor no consigues tanto éxito, ¿no? Y siempre nos habéis echado una mano y de verdad que os lo agradecemos muchísimo. Entre tots, moltes gràcies. Gràcies. I que vaig a la, la festa. Nosaltres anirem, siga en patinet o siga a peu o en bicicleta, anirem al Parc de l'Oller este pròxim diumenge. Posem el punt i seguit. És dimecres i, per tant, anem a fer aquesta ullada perquè ja sabem que a través de financiera immobiliària parlem del Mundial de Futbol. financiera immobiliària. Continua al costat del magazín de Telesafor. I anem a parlar avui d'aquesta empresa perquè està amb el Mundial de Futbol que està jugant-se a Rússia. Financiera immobiliària ha col·locat diferents pantalles de televisió en diferents locals de la ciutat de Gandia per a que la gent, la ciutadania, pugui gaudir de cadascun dels partits del Mundial de Futbol. Juan José Estruc, Juan José Estruc, com a gerent de Financiera Immobiliària en su compte. Juanjo, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Com estem? Com va? Bueno, així per eh, a parlar d'aquesta iniciativa meravellosa, sobretot per als amants del futbol, com va sorgir aquesta iniciativa i en què consistís? Què heu fet? La iniciativa va començar primer perquè jo tinc una oficina en Carrefour, d'acord? Vaig arribar allí, Carrefour era una cafeteria, i va ficar una oficina i veia que allí no ni havia televisió. Y con por ser que en una, en una cafetería en tan de metro, dos o seis metros cuadrados, y que no ni televisión. Así tenía que fijar una tele. ¿eh? Va a fijar una tele, más o menos cuatro meses. Y yo di que a partir de ahí, vas por ver cafeterías que me agradaban. Chen, que me agradaba de Gandía. Yo soy de Gandía, de la SAFOR. No me agrada viajar. Me agrada estar per así, en la mejor familia. Y yo vas a decir, pues haz Y enseguida, pues con Pines. Pues em va a presentar a Chen que en caía a Simplemente eso. Y vamos a comenzar, por pues mira, el Pere van a ficar la segunda, después en Fomen yo creo que va a ser la tercera, así en el Mercat la cuarta, el Foki Flames la quinta, en el Barcher, en eh, puestos que siguen eh, emblemáticos, en, en Cocos, por ejemplo, en la playa de Gandía, son puestos que son de así, de la zona, eh, son puestos que siempre tienen que estar ahí, mantén. I tu ja, volies aportar aquesta peça que és una pantalla de televisió per a que la gent, amics, familiars, llocs on tu t'agrada estar, que, que vols veure la que gent. Que els meus companys vagin als llocs i que els llocs tant siguin com cafeteries, perquè estem a Espanya. La gent d'Espanya és així, no? Ells o sigui, als llocs de les cafeteries, n'hi ha sol. I als llocs de, no sé, fa de port, Tenim en el pàdel de Berreguard, en el pàdel d'Almoines, En ya por teléfono también de Guardamar Sabor y en de ayer has puesto una tele ahí y aquí qué pasa que no pones tele y yo pues claro que sí que la pongo el poliesportivo de, de Daimus, el polisportivo de, de Guardamar eh, no sé cuáles puestos ya ni han ni han 29 en total en el museo faller por ejemplo en, en el museo faller lo que es el, el Meliga, al costat lo que es la cafetería y era puestos que yo veía que por varios razones o sea primera porque más grande expuestos más la gente. La gent que, que porta esposa, si no, no ho faria. El meu no n'hi ha contract, no n'hi ha obligació, ni n'hi ha permanència, ni n'hi ha compromís de paraula, con tota la vida. I ja està, que ha sigut el de sempre. Ja, per tant, d'ahir estaran aquestes pantalles eh, instal·lades per Financiar Immobiliària en diferents eh, bars, restaurants, sales, on va la gent a, a prendre alguna tapa, a fer-se una, una copa. y aportando... No es cafetería, también, no es cafetería, ni en setes deportivos, ya voy a en el padre de poliesportivos, en tal, nosotros eh, estamos en las cafeterías porque va a surgir la cine de esa manera, ¿no? Una de la otra, eh, per compañeros eh, que, que hay ahí, pues más a esta persona, ya está, pues... Eh, ho fem, no? però que estem en, en, bons llocs, no? No, no és només el tema de cafeteries. tu has comentat que clar, tot això, eh, qui guanyant al 100% és, són els clients des, des, dels espais on està. No, és a dir, no, no. perquè és una, una estratègia de màrqueting perfecta, però els beneficiaris 100% són la ciutadania, els clients, els que van a fer... A... Però l'objectiu quin és? Que estiguen pel Mundial, perquè ha aconseguit en aquest event, l'event del Mundial, i que la ciutadania participe en el, en el participar en la ciutadania en este moment, en, en perquè toca el tema de, de del Mundial. Estos dos espais, fer-los més, més atractius, si, si cal, amb esta, amb esta iniciativa de financiera immobiliària. Eh, Juanjo, gràcies per una Enhorabona per aquesta iniciativa. Molt bé, un plaer, Juanjo. Fes una pròxima. De res, a vosaltres. Ja sabem, amb financiera immobiliària no hi ha excusa per a perdre's cap partit del Mundial de Futbol. I ha arribat el moment d'acomiadar-nos de tots vostès. Gràcies per acompanyar-nos un dia més així al magazín de Telesafor. Esperem que hagin pres bona nota per aquesta cita que tenim este diumenge a partir de les 9 del matí al Parc de l'Oller del Grau de Gandia de la mà d'Alma d'Acero. Una festa solidària. Demà tornem amb més qüestions així a Telesafor. Fins aleshores, que ho passen bé.